Benvinguts a una nova edició del programa Click Sports. Avui comptem amb la presència de Xavi Bernal Garcia, un entrenador molt conegut al món del futbol regional, futbol anoienc. És l'actual entrenador de la Unió Esportiva Sant Maura. Amb ell comentarem la problemàtica del futbol anoienc, de com va el seu equip, que està realitzant una magnífica temporada, i també parlarem del futbol professional. Xavi, bon dia. Hola, bon dia. Primer de tot, feliç any nou. Enhorabona per com esteu enfocant aquesta temporada i comencem una miqueta a parlant sobretot de les entitats. Crec que és la segona tanda que estàs a la Unió Esportiva Sant Maura, havies estat 2 temporades i ho vas deixar momentàniament, pràcticament, perquè després a la segona has tornat de nou a dirigir la banqueta maurista. Què tal? Com et sents? Com estàs treballant a la Unió Esportiva Sant Maura? Doncs molt bé, és un nou projecte. Després d'un any una miqueta distanciat del futbol de la comarca, vaig voler conèixer altres categories, altre futbol, en definitiva, i la veritat és que tornar al Sant Maura ha sigut un plaer i encetem un projecte amb moltíssima il·lusió, amb un equip molt renovat respecte a les últimes temporades, que això sempre fa una miqueta de por o no sàpiga realment com anirà, però des del primer dia es van tenir molt bones sensacions, les incorporacions han sigut molt encertades i de moment el treball està sent també l'encertat i l'adequat per les característiques d'aquests jugadors. Hem terminat l'any molt contents i intentarem començar el que ve de la mateixa manera. Ara mateix esteu, si no m'equivoco, si la memòria no em falla, esteu a la tercera posició de la taula, teniu la Barceloneta i... La Barceloneta primer i estem 3 equips empatats a 28 punts. A 28 punts. Això us dona ànims per dir per què no el salt de categoria o tu vols anar més pas a pas? Evidentment, només podem anar d'una manera que és pas a pas, perquè no podem jugar 3 partits seguits ni podem saber què passarà al març. La situació i les circumstàncies ens mana i diu que hem d'anar pas a pas i això no podem lluitar contra això. Però tothom sap que dintre de l'equip que nosaltres tenim moltíssima il·lusió per acabar primers aquesta temporada, que en definitiva és com vam començar, sabem del nivell que té l'equip, sabem què ho podem aconseguir, però que no és fàcil, que evidentment qualsevol situació, qualsevol entrebanc en quant a lesions, en quant a sancions, en quant a mala sort, doncs et pot allunyar d'aquest objectiu, però per part nostra el que tenim clar és que des del primer dia volíem quedar primers. Parlem una miqueta del futbol anoienc, del futbol base. Com ho veus? Com veu Xavi Bernal, un entrenador amb renom a la comarca, com veu el futbol anoienc? Ha baixat de nivell, tenim pocs equips, de fet tenim només un equip a primera territorial, tenim un equip a primera catalana, que és l'Igualada, a segona territorial encara tenim un gruix amb 9 equips, com ho veus? Bueno, la veritat és que el veig de les èpoques més fluixetes que estem patint en aquesta comarca. El futbol base és el mirall, no? Si no tenim un futbol base serà difícil tenir bons primers equips i el mirall de tota aquesta situació pot ser on està el juvenil de l'Igualada i on està el juvenil del Sant Maura. Ara tenim la sort que el Sant Maura està a primera divisió, però històricament el Sant Maura en aquesta categoria era sempre un equip molt fort i un equip que sempre estava a les posicions capdavanteres i l'Igualada, evidentment, està 2 categories per sota d'on hauria d'estar. Si no tenim un futbol base amb cert nivell, amb tot això que comporta, la competitivitat que comporta jugar a preferent o a nacional, amb els valors afegits que se li suposa estar en aquestes categories, després el jugador puja amb una educació molt diferent, si estàs jugant a segona divisió com a juvenil, i potser et costa molt més introduir-te en un primer equip i s'han d'esperar 2 o 3 temporades perquè realment el jugador doni el seu nivell. Xavi, parlem d'un altre nivell futbolístic, el professional. A mi sempre m'ha agradat, i sobretot, conèixer l'opinió de gent tan introduïda en el món del futbol com ets tu, de l'afer Guardiola.
realment Guardiola ha aportat alguna cosa nova, està aportant alguna cosa nova, s'ha creat una imatge, un màrqueting excessiu. A veure, sabem que a Can Barça s'estan fent les coses molt bé, malgrat les disputes internes que hi ha en la lluita per la presidència. Com ho veu? Com ho veu un entrenador del futbol comarcal aquest afer? Bueno, Guardiola realment el que té s'ho mereix, evidentment, perquè s'ho treballa molt, perquè realment sap distingir què li toca a aquest club i al Barça, que és el que ha de treballar i que ha de fer, però també és veritat que és un component mixta, no? Té molt màrqueting, té aquesta sort que té la imatge del seu país, això li està acompanyant molt, però des de l'arribada de Rinus Michels al Barça, que va crear una manera de fer, una manera de jugar molt diferent a la resta, ell sap evidentment on està, quin club està, què ha de fer. Al seu club li toca un joc de posicions i ell interpreta a les mil meravelles. Realment jo penso que va ser el millor migcentre del món i clar, un jugador que ocupa una demarcació al mig del camp, realment que només viu pel seu equip. Després, com a entrenador, continua la mateixa dinàmica, continua la mateixa línia. Realment és un entrenador molt intel·ligent, que està introduint la nova metodologia en quant entén i sap que Seirulo és un dels preparadors físics més importants d'aquest país, l'escolta i penso que fan un treball boníssim. Digue'm, quin tant per cent d'importància té l'aconseguir aquesta quantitat i qualitat dels jugadors que té ara? Iniesta, Messi, Xavi, per no anomenar-los a tots. Quin percentatge d'importància té el que tu tinguis en un equip aquests jugadors? Pels èxits? Tota. Tota. Realment, els entrenadors tenim la mala costum de fer creure a la gent o fer-nos creure a nosaltres mateixos de tant en tant que som nosaltres els importants i els que els hi donem el guanyar o perdre amb un equip, però jo penso que si m'has de dir un percentatge de tenir, clar, és que m'estàs dient de tenir Iniesta, Messi i Xavi, que són els millors jugadors del món. Rijkaard també feia jugar bé aquest equip i també guanyava títols i també va guanyar Copes d'Europa. Jo diria un 80% és la importància d'aquests jugadors. Jo penso que si els entrenadors ens esforcem moltíssim, si no parem de treballar i si estem a qualsevol detall podem donar un 20% i la resta evidentment són aquests jugadors que tenen. Perfecte. Doncs, senyors, fins aquí l'entrevista d'avui. Avui, torno a repetir, ha estat un plaer tenir amb el Xavi Bernal amb nosaltres. És un home molt, molt conegut a la nostra comarca en quant a futbol i sobretot és un grandíssim entrenador. Ha estat un plaer conversar amb ell i també agrair-li la seva presència. Xavi, moltíssimes gràcies. I si tot va bé, t'emplaçaré un altre dia cap al final de temporada per mirar a veure com ha estat la temporada. Tant de bo que el Zamora hagi aconseguit un objectiu de pujar de categoria. Jo crec que el teu treball s'ho mereix. Doncs Xavi, moltíssimes gràcies. Vale, gràcies a tu.